dic Josep Maria Oller Colet. Porto des dels 14 anys dedicat a l'agricultura. Als 14 anys el meu pare em va començar a prendre el camp i jo tota la vida, pràcticament tota la vida he fet de pagès, tota la vida. El meu pare s'hi dedicava, el meu padrí s'hi dedicava, vull dir que ve de llarg això. Tota la vida els meus avis i els antepassats ja es dedicaven a la terra. Bueno, a mi m'han ensenyat i m'han ensenyat a estimar la terra, a estimar les plantes, a estimar això, i això són els valors que jo he après i que he transferit al meu fill. Home, per mi la cooperativa és el principal, és l'eina principal que tenim els pagesos. M'agrada fer-ho i disfrutar fent-ho i continuo fent-ho.